Avui és el Dia Internacional contra el Càncer Infantil i la primera plantilla de l'Espanyol ha volgut sumar-se mostrant un cop més la seva solidaritat. 6 nens de la planta d'oncologia de l'Hospital Sant Joan de Déu han pogut conèixer els seus ídols de prop i fins i tot fer uns tocs de pilota amb ells. Agradecer al club que nos dé la oportunidad de participar, de estar aquí con los chicos. La verdad que ver a los chicos aquí jugar con nosotros y divertirse y firmar los autógrafos y verles felices, pues es una alegría más esta mañana y nosotros encantados de estar aquí participando. Un sueño cumplido, venir a ver a los jugadores y a venir a ver lo que amamos, que es el fútbol. Es algo que sinceramente necesitamos todos, que un día diferente y coger cosas nuevas, siempre es aprendizaje y me encanta. Fabricio, que tienen muchas ganas de él. Muy bien. Vale, me das un telefonazo y sí. No, que juega con la muleta. Cal destacar la gran tasca que realitza Pallapupes, els pallassos d'hospitals que fan riure els més petits i els aporten vitalitat. Doncs avui la epidural i la doctora Ressonància han sortit de l'Hospital Sant Joan de Déu amb uns quants nois del mateix hospital, de la planta d'oncologia. Ens han donat l'oportunitat de poder venir a passar un molt bon matí. Sergi Darder, protagonista a la sala de premsa, fa autocrítica i creu que s'ha d'afrontar amb optimisme els partits que venen. Crec que la segona volta té que ser amb optimisme. És evident que l'equip té que millorar, és evident que l'equip té que estar més a dalt. Som conscients que tenim que fer-ho, però bueno, així com et dic que parlar del descens crec que no tindria que ser normal en el nostre cas. Parlar d'estar lluny d'Europa tampoc és que sigui un fracàs. Tenim que treballar-ho i tenim que intentar el més alt possible i ens queden molts partits per intentar fer-ho. Per altra banda, el mallorquí creu que la confiança és la clau per millorar el joc de l'equip. Crec que guanyar dels 3 partits, cosa que no m'ha aconseguit, ens donaria aquesta confiança de jugar més lliures, de jugar més alliberat. Això no significa tenir un 80% de possessió, de tenir 10 ocasions per partit. Significa que l'equip sentiria més confiança a l'hora de sortir a pressionar, se sentiria més confiança de no ficar-te tan a baix quan marquis un gol. Són dinàmiques que canvien moltíssim en quant a confiança. I per acabar aquest flash, volem felicitar el nou any xinès a tots els nostres fans i us convidem a veure el divertit challenge que protagonitzen els jugadors de la primera plantilla. Fins aviat, pericos!